Les previsions per aquest pont del Pilar no són tan bones com l'any passat. Els hotelers creuen que la previsió meteorològica de pluges i mal temps ha afectat i s'han produït cancel·lacions. Notamos un poquito más flojo, principalmente por la previsión meteorológica. Las noticias que se escuchan desde fuera es mal tiempo, entonces bueno, al final eso desanima un poco a la gente a venir en este mes. Avui diumenge ja hi ha hotels que tanquen les portes, encara que gran part de la flota hotelera ho farà a partir del cap de setmana que ve. Estamos abiertos hasta el día 16 de octubre, así que nos queda ya muy poquito y bueno, según las previsiones estamos a un 40% aproximadamente. El turisme d'aquestes dates és molt diferent des dels mesos d'estiu. Turisme de parella, familiar, estranger i que cerca la tranquil·litat de l'illa. Venen més parelles, gent de mitjana edat, gent un poc més gran, que venen pues, gent que pot disfrutar de les vacances fora del mes d'agost, que tenen més llibertat de dates. És una gent tranquil·la que busca pues, el seu espai, busca tranquil·litat i busca gaudir de l'illa. Tot i això, l'ocupació hotelera Formentera en aquests dies es troba entre un 40 i 60%.